Hola, bona tarda. Soc la Núria Moral i juntament amb l'associació L'Era avui tenim un gran repte. Farem un taller de codonyat per l'Ecomuseu del Moianès. Doncs, si us sembla bé, el primer que faré serà treure'm la mascareta. D'acord? Com que no tinc ningú aquí a prop, aquest serà el meu gran luxe, petit gran luxe d'avui. Doncs així em sentireu molt millor i jo crec que també treballaré millor. Doncs, si per cas, comencem presentant els ingredients. Txan! Aquí tenim una fruita que sí que la coneixem, però realment no s'utilitza massa. De fet, comença a estar present als mercats a principis així com d'octubre, fins al gener, fins a l'hivern. I a vegades és com dir, ostres, però què faig amb el codony? Què faig? Perquè és una fruita que si me la menjo crua és aspra, és fins i tot una mica així com amarga, molt àcida també. I no és amorosa, diguem-ho, no és gens amorosa, però, ostres, té moltes propietats. Vull dir que realment dius, val la pena menjar-te-la, però com te la menges? Amb totes les vitamines que té, aquestes fibres tan saludables que van tan bé per tot el tracte digestiu. Diuen fins i tot que va bé perquè creixi el cabell, amb el seu contingut de zinc. I moltíssimes altres propietats immunitàries, o sigui que va bé per grips, va bé per virus. Penso que és una fruita que realment, per aquestes èpoques en què vivim, és molt respectable. Llavors, així com molt ràpidament, una manera fàcil de menjar-la seria tallar-la a quarts, li posem una mica de sucre, una mica de canyella i el cap al forn. I en 3/4 d'una hora, més o menys a 180 graus, tenim un postre fantàstic, que és una manera així com molt fàcil. Després es poden fer altres coses més sofisticades i les farem avui. Però no farem només un codonyat, també farem algunes variacions creatives, perquè un quan està davant d'una cuina fa anar aquesta part creativa, fantàstica de la cuina, i veurem variants. Doncs, si us sembla, comencem. El primer de tot és començar. I a vegades començar no és tan fàcil. No és tan fàcil perquè hi ha moltes versions, hi ha moltes maneres de començar. De fet, jo aquí us ensenyaré dues maneres, d'acord? Però n'hi ha moltes més. De fet, allò que diuen de cada maestrillo té el seu lidillo, aquí realment és així. Perquè quan parlem d'una recepta que ve de tants anys enrere, doncs realment hi ha moltes versions, d'acord? Llavors, heu d'entendre, com molt important, que el sucre en aquesta recepta és primordial. Llavors, clar, aquí entrem amb l'era actual, en contra del sucre, diguem-ho així, que, clar, no interessa que una recepta tingui molt de sucre. Però, clar, aquí perdem una mica el que és l'essència de la recepta. Jo aquí us ensenyaré a fer la recepta tal qual s'ha fet sempre. Una mica menys de sucre, perquè normalment el sucre que es posa és el pes del codony equival a la mateixa quantitat de sucre. Clar, estem parlant d'una quantitat bastant elevada, però si entenem el per què, si entenem per què es fa servir el sucre, no és només per un tema d'ensucrar, no és un tema de dolç, és un tema de conservació. Llavors, clar, abans la conservació era primordial, per tant, la quantitat de sucre també era més elevada. Ara podem minvar una mica aquesta quantitat. De fet, la gent que no pot menjar sucre es poden buscar alternatives més saludables, podríem dir, o menys dolces, d'acord? Jo igualment sempre recomano, quan mengem codonyat, ostres, menja't un bon codonyat amb un bon sucre, llavors sempre és qüestió de quantitats. Doncs si us sembla, comencem. Mireu, jo que us he portat una mostra del que passaria si jo deixo una nit el sucre amb el codony ja talladet. Què passarà? Es produeix aquí una osmosi entre la carn, l'aigua que conté el codony més el sucre. Aquí ja tindríem com una fase ja com prefeta, però jo parteixo sempre d'ara mateix, o sigui, jo ara mateix tinc el temps de fer codonyar. Com ho puc fer? Perquè, clar, hòstia, si tinc que pensar que ahir tenia que deixar el codony
amb el sucre macerant. Bueno, a vegades es complica. Doncs vinga, comencem de zero, sí? I comencem de fer-ho de forma, per mi, més ràpida. La forma més ràpida és la següent. Tenim un pelador, el típic pelador de pastanagues, sí? I realment és molt fàcil pelar un codony. És tan fàcil com això. Mireu, i a més de fàcil és ràpid, perquè una de les coses molt interessants i que sempre demana la gent és, ostres, però clar, no ho podem fer d'una forma més fàcil? No ho podem fer d'una forma més ràpida? Doncs us mostro aquí de quina manera podem agilitzar el procés. I després hi ha una altra cosa molt bonica, i és que aquesta recepta, com moltes d'altres així tipus tradicionals i tipus de temporada, són una gran oportunitat per ajuntar la família i fer-ho plegats. La veritat és que a mi m'encanta poder-ho fer amb nens, no? I poder que vegin in situ el procés, que aprenguin, no? D'alguna forma és una herència cultural molt interessant, molt important, i és un moment per passar junts. També com a cuinera miro també aquesta part així una mica més estètica, llavors intento treure si hi ha alguna cosa així més fosqueta. Llavors aquí entro a parlar del tema de en quin moment haig d'utilitzar el codony, o en quin moment ha d'estar el codony, millor dit. El codony ha d'estar molt madur, ha d'estar més aviat més verd. Jo us diria que ha d'estar al punt, sí? Ha d'estar al punt. El punt què vol dir? Doncs aquell punt que encara està, o sigui, que no es passa de madur i que té un color així groc intens, bonic, com té el codony, aquest groc daurat tan fantàstic. Llavors parlarem molt i molt del color pel que ha de quedar el codonyat. Això també és un gran què. Molt bé, mireu, aquí tinc la pela, i aquesta pela és fantàstica, vull dir, aquesta pela no la llançarem, ni la pela ni els ossos. Mireu, aquí de fet tinc més pela encara, aquí com podeu veure, aquesta que l'acabo de fer fa una estona, ja s'ha oxidat. Imagineu-vos la rapidesa, no? Llavors, això és una senyal fantàstica també. I mireu, ara el que us ensenyaré, i com a important, és a tallar-la, perquè a vegades a la cuina tenim molt aquesta idea de tallar així, saps? Així, cap aquí, amb el ganivet. Amb aquest ganivet ja és una mica difícil, no? Però, mireu, molt fàcil. Pata-pumba. És una mica dur, sobretot al centre. Però, vinga, tallem. Torno a tallar un altre cop. I torno a tallar un altre cop. Sempre facilitant-se la feina. Facilitant-se la feina. Mireu que fàcil. Un altre cop. Va, placa. Aquí. I aquí. Mireu. Una vegada ho tenim així, clar, ara què faríem? Agafo un ganivet i trec l'os. Res. El mateix ganivet i mira, pam, i sempre cap a baix. Hi ha una part dura, aquesta dura no la volem, perquè aquesta dura la guardo per fer una altra cosa que us diré després. És com una espècie de secret. Què farem amb això, no? Amb els ossos i les pells. Doncs ja ho veureu, ja. Va, vinga, seguim partint pel mig i tot el que és la part més dura la traiem a fora. I vinga, anem fent. I aquí tenim una estoneta. Però què és una estoneta? A mi, per exemple, hi ha gent que diu, ostres, quin rotllo això de pelar les verdures, pelar les fruites. Jo, de veritat, és que és una part de les que disfruto més. És com una espècie de meditació, per mi. A mi em relaxa moltíssim i també m'ajuda a buscar maneres, de quina manera podria fer-ho més fàcil encara, no? Sempre facilitant-nos. Vinga, molt bé. Per això tenim estris avui en dia que realment ens ajuden molt. Ganivets que tallen, per exemple. Vinga, molt bé, queda menys. Aquí. I aquí ja ho tenim. Si vols ho faig, ho provo. No. Vale, una part important, una vegada ho tenim així més tallat, que ara anirem a tallar una mica més petit. Però una cosa que sí que us vull dir és que, sobretot quan es fa un tipus de recepta com una conserva que representa que ha de durar, és superimportant que mantinguem l'espai supernet i que tot estigui net.
Llavors, de tant en tant, quan una vegada ja he tret els ossos i la pell, doncs l'empaig a l'aigüera i la deixo, ja està. Molt bé. Llavors aquí també important tenir un drap per anar netejant l'espai. I això és important també per la part estètica, que la veurem més cap al final. Vinga, mantenim net, molt bé, i tornem-hi, doncs. Ara només es tracta de fer petit. I ara em direu, ostres, i quina mida? Que influeix molt la mida? Bé, doncs és com tot, la mida influeix. Si és més petit, anirem més ràpid a l'hora de coure. Per tant, si el que volem aquí és rapidesa, doncs ho tallem petit. Si tant ens fa perquè tenim tot el dia, doncs no hi ha problema. Tot és en funció del que un es planteja. Jo a vegades em plantejo tranquil·litat i llavors m'agrada fer les coses, no m'importa que estiguin més temps. Llavors, cadascú. Bé, vamos allà. Ja ho tenim això. Veieu que de seguida s'oxida. Per tant, aquí, davant vostre, teniu la llimona. La llimona és fantàstica, justament per evitar l'oxidació i també en el cas de, com el codonyat, que el que volem és fer-ne per tenir-ne tot l'any, doncs per crear també un fons d'acidesa, una base d'acidesa important per mantenir més temps, doncs en aquest cas el codonyat. Molt bé. Veieu això que és ràpid? I així també anem aprenent a tallar, perquè penso que és molt interessant aprendre a tallar. Jo recordo quan el meu fill era petit, que li posava un ganivet, una pastanaga i que anés fent. I és una manera d'aprendre ja a tallar des de petits. Si no, després, els nois s'emancipen i no saben agafar ni un ganivet. Vinga, va. Tenim aquí ja tallat. Tenim la llimona. Vinga, doncs una mica de suc de llimona que ens ajudarà amb el tema de l'oxidació i ens ajudarà també a crear un entorn més àcid. I també, a mi particularment el gustet de la llimona, aquest punt àcid, m'encanta. D'acord. Ja ho tenim. Mireu, vaig a buscar l'olla. Mireu que fàcil, que és, posarem el codonyat a dins de l'olla, afegirem aquest, que és el que vaig posar ahir per la nit, el que us he dit abans, amb la seva quantitat mesurada de sucre, que ja està macerat. Aquí farem un supercodonyat, Després el podreu tastar. De quina manera? Imaginació al poder. Molt bé, i aquí tinc el sucre ja pesat. Quant sucre? Molt bé. El sucre que emprem és més o menys quan ja tenim el codony ben peladet i sense ossos, més o menys són uns 700-750 grams. Sí? Llavors un diria, ostres, però és que jo li poso menys. Tot té un perquè, com he explicat abans, té un sentit de conservació, té un sentit també de com vull que em quedi a nivell de textura, si vull que em quedi ben ferm. Si no m'importa que em quedi així una mica pasta. Si vull que em quedi més pasta, doncs hi posarem menys. I si vull fer confitura, amb 400 ja passo. Sí? Que important. Aquí entrem a parlar també del tema de la pectina. La pectina que tenen les fruites, aquesta fibra que ajuda a gelificar, que ens dona aquesta textura així transparent, així de gel, que és molt atractiva estèticament i que també ens ajuda a prendre, que es prengui bé, d'acord? Doncs ara us desvetllaré el per què hem guardat els llavors i hem guardat el tema de la pela. Doncs justament per la pectina, perquè aquí hi ha una altra elaboració fantàstica. Quan fem el codonyat podem guardar pectina per fer melmelades. Sí, melmelades.
Però això ho farem en un altre taller, si us sembla. Però preneu nota, perquè és molt interessant. Fem bullir una hora amb aigua, més o menys 4 dits per sobre del que ens ocuparà l'olla, i després ho guardem. Podem guardar en conserva, podem congelar, i tenim pectina per fer marmelada bona, bona, bona. Però, com he dit abans, això ho parlarem un altre dia. Doncs molt bé, seguim. Mireu, tenim el sucre i tenim el codony. Això és la base, sí? Llavors ja n'hi ha que li afegeixen canyella. Uau, li dona un puntet interessant. Fins i tot hi ha llocs, hi ha llocs com més cap a les Balears que hi afegeixen claus. I afegeixen, fins i tot hi ha llocs que no moscada. Llavors jo penso que creativitat aquí, vull dir, anem buscant possibilitats. Vinga, ens anem cap al foc. Doncs ja tenim el codony i el sucre a l'olla i al foc. Necessitem una cullera de pal, de fusta. Una cullera de fusta, i ara sí que el que queda és paciència i remenar molt. I si cau alguna cosa, cap a dintre de l'olla, que hi ha confiança. Molt bé, doncs mira, atenció. Aquí ara ho tinc més fàcil perquè ho vaig deixar macerant ahir. Si no, no passa res, perquè vaig remenant, i el sucre es va desfent juntament amb l'aigua que deixa anar el codony. Molt bé. I d'això es tracta. Es tracta de que el codony deixi anar tota l'aigua que té, sí? I que absorbeixi aquest sucre. Així és la manera que es pugui conservar temps i temps. Que la idea és que es pugui conservar un any, fins l'any que ve, que tornem a fer codonyar. Doncs mireu que fàcil. Sobretot hem de remenar bé al principi. Sí? Doncs aquí ho tenim. Ara sí que és una qüestió de remenar i remenar. Sí? I estar atent, perquè quan el sucre s'ha desfet i ja tenim molt de líquid, ja podem estar més tranquil·lets. Tot i així sempre hem d'anar una mica vigilant que no se'ns cregui, perquè el sucre, si no es va remenant, es pot arribar a enganxar. Llavors estem una mica alerta. Sí? Doncs vinga, anem fet. Què us sembla? Doncs un cop que comença a bullir, ja veiem també que tot aquest líquid que s'ha generat amb el sucre i l'aigua del codony va com gairebé cobrint el codony. Llavors aquí, quan ja veiem que està bullint, podem deixar el foc a la meitat. Sí, que bulli, que estigui alegret, però que no vagi a tope. Això ja un cop veiem que bull i que veieu aquí tot el líquid, doncs això és ja fantàstic perquè que vagi fent tot el seu procés de que el codony perdi tota l'aigua i es vagi impregnant de sucre. Vinga, doncs anem fent, baixem el foc i anem controlant. Doncs anar remenant i anar passant l'estoneta, anem veient aquí els canvis de textura, els canvis de color que va apareixent. Mireu ja quin almívar s'està creant, mireu quina densitat. Estem ja molt a prop del final, però justament en aquest moment que ja el codony, mireu, ja està obert, ja està tou, és quan el triturarem. D'acord? Doncs vinga, ara el que farem per segons. Deixem aquí, que és on tinc aquesta Turmix. I ja podem començar a triturar. A veure, una cosa que no he dit abans, que és que si treballem amb nens, heu d'anar molt al tanto, perquè la temperatura que agafa el sucre és molt elevada. Si esquitxa,
podrien cremar, però bueno, no costa bé. La sucre és bastant aparatós. Llavors hem d'anar al tanto. Jo estic posant servir olles altes perquè no es piqui tant. I si hem de fer molta quantitat, fins i tot fer-ho amb 2 olles. Sempre evitant incidents i accidents. Tirem triturant. Veieu que ja costa, ja s'està. Ja tenim una densitat. Això ho podríem passar amb passapurés, però a mi m'agrada que quedi una textura molt fina. Això és una qüestió també, perquè a gent que igual li agrada més granulós. És com aquest que fa cremes de beguda. Purés. Hi ha qui li agrada que quedi molt fi i hi ha qui li agrada que quedi més gran. Mireu, aquí teniu una mostra del codony quan està cuit el transparent que queda. Aquesta és la idea. Sí? Quan agafa aquesta part més transparent, aquest to transparent, això vol dir que ja està fet. Sí? Molt bé. Doncs mireu, ja ho tenim aquí. Ho he portat un moment aquí al foc perquè us vull ensenyar això. Mira, quan jo estic remenant i veieu que ja surt del... que no queda enganxat, veieu que no s'enganxa, ja està fet, ja el podem apartar, d'acord? Ja hem tancat el foc perquè això ja està, però abans us volia ensenyar també una manera de saber si tenim la consistència adequada, perquè clar, com que això està molt calent encara, fins que no refredi, no sabrem la consistència que ens quedarà. Per tant, acompanyeu-me. Anem cap al congelador. Cap al congelador tinc aquí un platet preparat. Un plat que està molt fred. I el que farem serà posar una petita quantitat. Una petita quantitat. Ai, no cal més. Sí? I la posarem al congelador una estona. Justament perquè se'ns refredi ràpidament i puguem observar si la consistència que ens queda és la que busquem. Perquè nosaltres podem escollir la consistència final. Vinga, doncs. Doncs ja he tret el plat del congelador, ha passat una estoneta, i ara podem observar el grau de resistència, el grau de quallat. I per mi està perfecte, encara sé que es prendrà una mica més, vull dir que m'està bé. Això és una manera molt fàcil i ràpida d'observar la consistència que ens quedarà un cop fred. Molt bé, i ara venim cap aquí perquè agafarem l'olla i abans d'emmotllar-ho farem tres petites creacions. Vinga. Mireu, aquí tinc 3 gotets petits perquè en realitat us faré una mostra, sí? Doncs farem això. Posarem una miqueta del nostre codonyà a cada gotet, sí? Vinga. Una mica per aquí i una miqueta per aquí. I aquí tinc 3 bols, que sí, no sé si els veieu bé, però cada bol té un ingredient diferent. Mireu, el primer és cúrcuma, sí? Que a més ara ja sabeu que està en auge per les seves propietats antiinflamatòries i de més. Molt bé, però què hem de fer amb la cúrcuma nosaltres ara mateix? El color. És un color groc intens, fantàstic, que ens ajudarà a donar un toc groguenc. Molt bé, li posem una mica de cúrcuma, sí? I només cal que remenem bé. Remenem perquè ens agafi aquest to groguet, sí?
Aquí ho tenim. Ja en tenim un. Mireu que fàcil, No hem fet grans... No és un gran procés, és una cosa ràpida i fàcil. Vale, anem pel segon. El segon, aquí tinc un altre bol. Veieu que és així de color verd? Això és te matcha, un te japonès, molt apreciat, també per totes les seves mil propietats, també és un gran antiinflamatori, i l'utilitzarem, en aquest cas, més pel color. D'acord? Anem a buscar un to així verdet. Com que no utilitzem colorants, diguem, artificials, no ens quedaran colors molt llampants, però ens quedaran colors molt, com molt orgànics. A mi, personalment, la veritat és que em venen molt més de gust menjar-me'ls que no pas aquests colors tan aguts, tan estridents. Doncs ja tenim aquest to verd. El que passa que ara, fins que no es prengui, no podreu observar bé tota la bellesa, diguem, de colors. I per últim, ja tenim aquí dos fets, mireu que tinc aquí una remolatxa que hem bullit i aprofitarem el suc. Vinga, agafo una mica de suc i hi posarem. Vinga, amb la mateixa cullera anem buscant aquest to. Mireu que bonic. Mireu que bonic. Veieu? Doncs mireu, ja tenim els tres colors. Mireu, si voleu, mireu-els bé. Mireu quina canya. Tenim els tres colors. Ara només ens cal un motlle. Jo en aquest cas faig servir un motlle tipus per fer glaçons. I així després també ja tinc les porcions fetes. O més fetes, ja veureu. Vinga, doncs. Aquí tenim el groc. No cal que us mateu molt en el sentit que quedi perfecte, També té una part bonica el fet que ens quedi un acabat rústic. Vinga, doncs el posem que quedi ben repartit. Així mateix. Vinga, ben repartidet. Aquí tenim el groc, la cúrcuma, ens en anem cap al matxa. Aquí tenim el matxa, veieu quin verd més bonic que queda? Aquest verd així tan natural, en realitat, ens queden uns colors naturals. Molt bé. I després tenim el vermell de la remolatxa. Mireu quina preciositat. Mireu quina preciositat. Mireu, aquí. Una altra cosa és que també podeu jugar amb els sabors. També podeu posar sabors diferents. Això cadascú ha de trobar la manera de crear sempre. No quedar-nos amb l'establert, sempre anar a buscar una mica més. Vinga. I ja estem a la part final. Ja tenim aquí el gruix. I el que farem és utilitzar un motlle com aquest de vidre per fer aquí el nostre superforniat. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Ja ho tenim. I només ens cal donar-li una mica de forma perquè ens quedi ben prensadet. Molt bé. Doncs ja ho tenim. Només ens cal esperar que es prengui, que es refredi. Sí? Quan? D'un dia per un altre. O sigui, amb això sí que no tingueu pressa, perquè hi ha quantitat i necessita temps. Per tant, el deixem refredar i anem fent altres coses. Vinga.
Doncs molt bé, ja ha passat un dia i mireu com ens ha pres. Mireu quin color, tan preciós. I anem a veure com ha quedat, sí? El anem a desmotllar. I per això passem molt finament i delicadament el ganivet al costat i anem a fer-ho així tipus flam. Mireu, plac. Uei, mireu quina preciositat. Molt bé. I ara ve quan busquem la manera de presentar-lo. Mireu que ens ha quedat molt pres. Mireu el color, és interessant. Amb el temps es va enfosquint, es va tornant així més vermellós. Molt bé. Però influeixen moltes coses. Influeixen que el fet de posar-hi llimona perquè no se'ns oxidi tant, això també és molt important, si el deixem macerar el dia abans, ens quedarà més fosc. I ara anem per les nostres creacions especials. Mireu, això sí que és fàcil, això surt molt bé. Mireu que bonic, aquest és el de cúrcuma i aquest aquí, atenció, és el de uepa, aquí se'ns ha de aquest d'aquí és el de té matxa. Les imperfeccions també queden bé, o sigui, no patiu amb això. I aquí tenim el darrer, que és el de remolatge. Semblen com tres pedres precioses. I ara el que us volia ensenyar una mica és de com ho podem presentar. Això ja és una presentació, però què més pot acompanyar? Diríem el maridatge que es fa servir tant avui en dia. Mireu, aquí us he portat un formatge que és un formatge blau. Per tant té un gust potent. Li va molt bé en formatges tipus així curadets, formatge de cabra, d'ovelles, que siguin forts. I senten superbé. Llavors el que farem serà tallem una mica, sense por, i així veiem què passa per dintre, no? Allò que diem sempre. I a veure dintre com ha quedat per dintre, mireu. Com que l'hem triturat amb túrmics, ens queda molt fi. Si el fem en passapurés, ens quedarà una consistència més granuda, i veieu, mireu que bonic, mireu el color, el color és preciós. I ara el que us vull ensenyar és com ho presento. Mireu, agafarem una torradeta, agafarem una mica de formatge, que no quedi molt ben posat. Us dic que sempre les coses que són molt perfectes, al final, tampoc són tan boniques. També aquesta part més irregular li dona dinamisme i li dona també més credibilitat, més artesà. Vinga, un altre, i així fem. Mireu. Ei, estem parlant aquí d'alta cuina, El que estem fent és alta cuina, no us penseu aquí que estem fent una recepta així a lo tonto, Què va? De fet, la cuina més preuada són aquestes cuines que perduren amb el temps. Les cuines que perduren amb el temps. Molt bé, ens faltaria un altre trosset. Vinga, va, tallem un altre i ja estem posats. Mireu que bé, aquesta és una textura que a mi m'encanta perquè no és allò, no és aquella duresa, vull dir que és una duresa però al mateix temps és molt tendra. Es va endurint amb el temps, això també és veritat. Mireu quina preciositat. Mireu, aquí ja us he tallat una. Aquests colors que hem creat, a què us recorden? No us recorda com una gominola? No us crida l'atenció, en plan allò, rotllo, cómeme. Doncs això és el que podem crear. Gominoles artesanes, gominoles naturals, fets amb productes naturals i frescos, fets per nosaltres i que els nens també poden participar.
Llavors, mireu que fantàstic, fer aquest tipus de gominola casolana i sana. Què us sembla? Doncs vinga, us convido a tots. I bueno, això només és una possibilitat. Això només és una possibilitat, però vosaltres en podeu crear de moltes. I m'agradaria saber, m'ho heu de dir, perquè tots i totes teniu el gran repte d'aquest any fer codonyà. El podeu guardar un any a la nevera sense cap mena de problema, d'acord? Doncs espero que us hagi agradat molt, espero que agafeu l'empenta per posar-vos a la cuina i fer-ho, i si podeu aprofitar a fer-ho amb la família, ja veureu que ho disfrutareu molt. Doncs, fins aviat. Gràcies.